Una de les metes de l'ODS sobre la igualtat de gènere és l'empoderament de la dona en l'àmbit tecnològic, ja que moltes dones han tingut més dificultats per accedir a la informàtica. Per això, des de l'Smart Centre de Santa Bàrbara al Montsià s'han proposat fer-la més accessible a les dones, creant un neceser dotat amb elements tecnològics. A més, des del mateix centre també s'imparteixen cursos informàtics a moltes dones. Dani Camacho, de Canal Terres de l'Ebre, ens ho explica en el següent reportatge. L'Smart Center de Santa Bàrbara ha ideat el neceser TIC. Se tracta d'un neceser que conté elements tecnològics i que pretén així trencar estereotips envers les dones. Este neceser TIC, en un principi, quan nosaltres pensem en un neceser i el que pot contenir un neceser, que és un objecte que està molt lligat a la dona i que pensaríem en una sèrie d'objectes de caire femení. I, una mica la sorpresa va ser quan es va mostrar aquest neceser a una jornada que es va participar d'alumnes que estan cursant el cicle d'informàtica, que a l'obrir aquest neceser, realment el que surt d'ell no són els objectes que tots tindríem a la ment, sinó que ens pot sortir, per exemple, un cable de xarxa, ens pot sortir també diferents cables adaptadors, ens pot sortir també un joc de tornavisos, i ens poden sortir també memòries USB. Ens poden sortir una sèrie d'objectes que trenquen l'estereotip de l'àmbit tecnològic, que moltes vegades el paper de la dona o la figura de la dona queda més com a difuminada i discriminada, inclús de vegades perjudicada. I sempre una mica se fica en dubte les competències que pugui tindre una dona vers un home en el camp tecnològic, enginyeries i totes aquestes coses. Un dia parlant en la Merce, en la tècnica de noves tecnologies, vam dir, per què no preparem una jornada que englobe tot envers a la dona i donant visibilitat a este neceser. Aquest neceser és una dona tecnòloga, pot portar destornilladors, cables... Una dona que sembla estrany quan treu un neceser i porta un tornavís o porta un cable de red. Això és el que vol donar la visibilitat, que quan una tecnòloga arriba en una feina i serà capaç de fer aquesta feina ben feta? Doncs sí, perquè té els mateixos estudis, la mateixa capacitat, en aquest cas, que un home. I el que vol donar el necessari és la visibilitat que una dona fa el mateix. L'Smart Center de Santa Bàrbara també fa cursos per apropar la tecnologia a tothom, però la majoria d'alumnes són dones. Aquestes classes serveixen per diverses coses. Com a dones, sortim i fem una activitat diferent de l'habitual. Totes ens interessa una mica col·locar-nos i situar-nos a la societat. A unes ens agrada més, a unes altres, com a mi, no m'agrada excessivament. Ho vaig haver de dependre a la feina, però era el que tenia de la feina i prou. Però això és un món immens que et permet viure al món des de casa teua. Jo ja fa molts anys que vinc, no sé si són 5 o 6 anys, i primer m'ha servit per sortir de l'ambient de casa, per confrontar-me amb les amigues i tot això. Després he après moltes coses, he après a fer àlbums digitals, he après a entrar en molts de llocs que em feia pànic entrar, i ara en tot això, els formularis i tot això digital, també em va molt bé. Qui agarra el rol a les famílies o a les cases de gestionar tot això, majoritàriament és la dona. El per què? Nosaltres a vegades ens ho preguntem i ben bé la resposta no la sabem, però sí que detectem que les dones tenen aquesta inquietud per seguir aprenent. També suposo que moltes d'elles, quan era el seu moment d'estudiar, pel fet de ser dona, s'havien de quedar a casa. El rol i l'estereotip que estava marcat és que elles eren les encarregades de quedar-se a casa en la família, criar els fills i que la llar estigués en ordre, i l'home era qui tenia la càrrega de portar el menjar a taula, com se diu. I els rols estos, en edats avançades, estan encara molt marcats. I l'home com a què ha de ser el fort, el que sí que ja ho sap tot i el que ha de tirar endavant en els seus mitjans. En canvi, la dona
sí que bé detectem està més, ara jo tinc la possibilitat, tinc la capacitat i tinc l'oportunitat, per tant, vaig a fer-ho. Nosaltres des d'aquí a l'Smart Centre treballem en totes les nostres activitats sempre perquè siguin en mirada perspectiva de gènere, per fomentar i per empoderar a la dona i bueno, que se sentiguen elles protagonistes de tot i que se sentiguen que tot és per a elles i per a ells en igualtat de condicions. Tots dos són exemples de l'empoderament femení en l'àmbit tecnològic.